Molt bon dia. L'ambient és optimista fins ara. En aquests moments hi han passat per aquests passadissos ja 700 persones des de les 10 del matí que ha obert les portes aquest recinte firal. Són 49 expositors, 7 més que l'any passat, els que ofereixen els seus productes amb descomptes de fins al 70%. Roba, sabates, complements i articles per la llar es reparteixen en aquests expositors que ocupen 1.062 metres quadrats de la planta baixa d'aquest recinte firal. L'horari de la fira, per qui la vulgui visitar, obre avui i demà des de les 10 del matí fins a les 9 de la nit i diumenge des de les 10 fins a les 8 del vespre. Des d'una garnera divertida per 1,20 € que ha atret l'atenció dels que passejaven per aquest passadís i s'ha convertit en un dels articles més sol·licitats, fins a un rodet de canya de pescar que es pot obtenir per la meitat del preu habitual. Són productes que alegren la recerca dels que hi entren per adquirir qualque cosa concreta, però la major part dels compradors miren i decideixen la seva compra quan comparen i veuen que és una oportunitat. A 5 €, la verdad, estupendo. Hay que aprovechar estas cangas, está muy bien. Aquest any val la pena, m'ha agradat, les coses estan barates, estan bé de preu. Unes xuletes, i bueno, i feim una xurueta i mirarem si hi ha res més. Pues miri, una jaqueta per meu fill, de cara ja a la primavera. És un tipus de preu? Sí, més o menys sí, estava bastant rebaixat. Si no, no compro. La majoria dels estants ofereixen roba, molta per a fillets i nadons, calçat i complements, i també roba per a la llar amb descomptes suculents. De fet, són els productes que tenen més sortida i els comerciants enguany no es queixen. Molt bonet, sí, està molt bé. Està ambientat i la gent està molt receptiva i molt bé, molt bé. Sempre aquí hi ha qualque obertura de final de temporada que sempre es té més bon preu. Sempre hi ha alguna marca en concret que la gent cerca. Jo tinc algunes marques que ja venen cada any a cercar-ho. Quasi vestits de festa. Es veu que hi ha moltes bodes i moltes celebracions perquè la gent se'n va cap a lo de festa, que altres anys no es veien tant. I a més de posar-se elegants, els assistents també hi poden trobar productes per cultivar la ment.